Com anem, famílies, nois i noies? Una tarda més a casa i un capítol més de l'extraordinari Fèlix Feliç del Jordi Sierra i Fabra. I avui, tal com ahir us avançava, l'escena novena, que és aquella que parla de com l'extraordinari senyor Fèlix Feliç es va convertir en l'atracció de la casa número 9 del carrer de l'Alegria. La lectura comença i l'escena, el capítol d'avui, diu que l'escala va tornar a la normalitat, o gairebé. Algunes coses havien començat a canviar. Aquells que dies enrere havien sospitat del meu veí sense gairebé cap mena de dubte, ara reflexionaven sobre la manera d'actuar. Reflexionaven sobre les seves suposicions, sobre la seva manera d'entendre les coses, la vida. A molts els veieu penserosos i una mica despistats. La senyora Ferotge es va descuidar la compra al supermercat i quan se'n va adonar, s'ho va agafar d'allò més bé. Li va fer gràcia i tot. El senyor Vesperon va haver de baixar a buscar el pa un vespre, quan ja es pensava que no hauria de sortir, i no hi va donar cap importància. El senyor Ferms, una nit, va arribar d'allò més tard a casa perquè va tenir la pensada de tornar de la feina a peu, a poc, en lloc d'agafar el cotxe i tornar de pressa i amb nervis. I la va trobar deliciosa, la passejada. El senyor de cap manera es va passar un dia sencer sense discutir amb ningú i va deixar força preocupats aquells que el coneixien i que el temien i tot. Però el fet es va anar repetint i es va convertir en una persona agradable. La senyora Carregosa, en fi, qui més qui menys, tothom va començar a canviar. Quan trobaven el senyor Fèlix Feliç, de primer se sentien una mica incòmodes per l'incident del policia, però aviat, com que ell continuava afable com sempre, o més, fins i tot se'n van arribar a oblidar. El senyor Fèlix Feliç era una meravella de persona. Sempre somreia, venia de gust estar amb ell, parlar-hi, tenir-lo a la vora. Obria les portes a tothom, els pujava a les bosses de la compra si els veia carregats perquè l'ascensor gairebé mai no funcionava. Escoltava tothom qui volia donar-li l'opinió sobre qualsevol cosa. Era pacient, correcte, sempre tenia una paraula amable per cadascú. El senyor Fèlix Feliç era una persona encantadora i normal. Els veïns van començar a preguntar-se si els anormals no havien estat ells, sovint preocupats per no res, carregats de problemes insignificants, sempre enfadats per alguna cosa i sense temps per res. La primera persona que va tornar a pujar, un dia, a casa del senyor Fèlix Feliç, va ser la senyora despistada. Mireu-la aquí. Li va demanar un pessic de sal, com abans li havia demanat de sucre. I de passada li va dir com n'estava de satisfeta de tenir-lo de veí. El segon que hi va tornar a pujar va ser el senyor Ferms, per preguntar-li si tenia algun diari a mà, perquè volia anar al cinema. El senyor Ferms feia anys i anys que no anava al cinema i de cop i volta ho havia trobat a faltar. El senyor Feliç li va dir que al mateix carrer, a tocar de casa, n'hi havia un de cinema i li va recomanar la pel·lícula que hi feien perquè era preciosa. El senyor Ferms, que sempre passava per davant del cinema amb presses, corrent amunt i avall, es va estranyar de no haver recordat que n'hi havia un al mateix carrer. Però va acceptar de bon grat el consell del veí. La tercera que hi va pujar va ser la senyora Presses. Li va demanar si tenia, sisplau, l'amabilitat de tenir cura de la seva filla una estoneta mentre ella anava a comprar-se un vestit. Els dies següents, el senyor Fèlix Feliç se'ls va fer omnipresent. «Quina pasta de dents compraria vostè?»,
li va preguntar la senyora tafanera un dia que el va trobar a la botiga. Totes fan un servei semblant, senyora, fills del seu instint. Per casualitat has sentit aquest disc tan bonic que escoltava fa un moment? I que em podria dir quin era? Va preguntar la senyora, ja sóc aquí. Tingui, ja li deixo. Ja me'l tornarà quan vulgui, no tingui cap pressa. Oh, senyor Feliç, que anava a sortir! El va escometre el replà, l'esverada senyora, allò que no hi ha una tarda. No deu pas haver de passar per casualitat per davant del col·legi dels nens? No s'amoïni, que ja li recolliré els fills. En qüestió de dies, l'ambient del veïnat va canviar. Cada nit, abans de ficar-se al llit, el senyor Feliç posava la mà oberta a la paret i notava les vibracions de l'edifici. Cada dia somreia més i més de gust. Era com si un nervi d'energia positiva el travessés de cap a peus, mentre que el dia que hi va arribar tot era negatiu. L'àtic es va convertir en el pis més visitat. El senyor xafarder li va deixar llibres perquè recuperés el plaer perdut de la lectura. El senyor fúnebre li va ensenyar a fer un hortet a la seva terrassa de la planta baixa i fins i tot li va regalar llavors i el va ajudar a tenir-ne cura durant els primers dies. Els fills i les filles de tots els veïns els va explicar contes i els va ensenyar un munt de jocs. La primera reunió de veïns que es va dur a terme durant aquells dies va ser la més divertida que recordaven. Les reunions de veïns solien acabar sempre malament, amb crits i amb veïns enfadats que es queixaven de tot. En canvi, gràcies a l'assistència del senyor Fèlix Feliç, van acabar rient i cantant. Va ser tot una festa. El van voler fer president de la comunitat, però ell va declinar l'oferiment i va assenyalar que el senyor Manu Llordeno estava més capacitat pel càrrec. La seva humilitat els va sobrepassar i el senyor Manu Llordeno es va sentir honorat i va acceptar amb complaença aquell gest de confiança. Així, una nit, el senyor Fèlix Feliç va posar la mà plana i oberta a la paret mestra de la casa i després d'haver tancat els ulls uns segons, es va esperar i esperar i esperar i aquesta vegada el seu somriure va ser especial. Relaxat, plàcid i també melangiós. El somriure plàcid de la feina ben feta. Demà, un nou capítol, l'escena desena, la penúltima.